I amb els seus corresponents 12 minuts de retard ja el tenim aquí. L'últim que ens puja avui a la Tor de Querol. La 094 ha fet una merda. I la 092 que fa boig. I ens remunten cap a la Tor, on acaba el seu recorregut. I amb una mica de barrufa que ens està caient de la nevada que està fent a la cara nord, ens acomiadem des de la boca nord de l'estació de Puigcerdà. Adéu-siau.